Vora 100 dones participaren divendres del sopar que cada any organitza l'associació Tírius. Els salons Ismael acollien una vegada més esta celebració amb la que les ames de casa tanquen el curs, un curs en què han realitzat nombroses activitats i tallers i al que ara posen fi amb este sopar de Xermanor. Com a fin de curs, de que acabem l'any, estem tot l'any ja fent coses, fent excursions, fent viatges i moltes, i manualitats i moltes coses, i quan ja s'acaba l'any fem el sopar com a fin de curs, com els xiquets. És una forma també de poder reunir-se totes les dones al final de tot l'any, d'estar treballant juntes en totes les activitats que fan, perquè, clar, les ames de casa Tírius tenen moltes activitats. Jo quan dona per finalitzar, ja avui decideixen acabar el curs, reunir-se totes al voltant de la taula per a celebrar el fi de curs. I és que esta cita s'ha convertit en obligada per a moltes de les dones que formen part de l'associació d'Ames de Casa. Serveix per celebrar la fi de les classes, però també per compartir uns moments juntes. Venim perquè som ames de casa i se reunim tots els anys. Mos agrada. Venim per reunir-se i per estar amb les companyeres, que estem tot l'any, i passar-se una nit que estem bé. Ens pareix una cosa molt ben feta i ens reuneix a totes i si nos reunim i tenim un poc de tertúlia, no? Les ames de casa Tírius venen organitzant este sopar des que es crea l'associació a la Pobla. Volen marcar així l'arribada de l'estiu quan paren les activitats i comencen les vacances. Estem molts anys ja, si estem per exemple a la Pobla, que estarem almenys 25 o almenys estarem 30 anys de l'associació Tírius. Tots els anys fem el sopar, tots els anys. Una tradició que divendres passat es repetia i que servia per juntar al voltant de la taula amigues i companyes de curs.